I el dia 4 de juny la commemoració, respectant l'autoritat i tots contra del rector, la bandera convertint-ne i el farol que n'està encès, acudiran per tota Espanya, que imita el francès. Això és de la ratera, són fer por i veritat, per a qui es vulgui ballar, pot seguir molt bé el compàs. Quan sentiu a tocar missa, i el primer que heu de pensar és que us obren la ratera, que dins una trampa hi ha. Cap davall de la ratera hi ha una bassa gran de mel. No és camí ni carretera, que és l'esfetxa d'anar al cel. I en aquestes barraquetes jo us diré la gent que són, una colla de granujes, domini vostè com criada hi són. El vespre en diuen rosari, no el diuen per cap intent, elevant el santuari per fer-ho creure a la gent. I amb aquells granets de lleure que m'enceixen els cabrits, i enreçant-se per les cases per fer por als mals esprits. Han plantat uns madugans, sols serveixen per fer por, costen 9 milions de duros per explotar la nació. 2800 pessetes, pedra com hem de pagar, perquè això és dos cara negres que no fan sinó retar. També es podria arreglar fent el giro amb oracions i arançar-los mai més pagar. Consums i contribucions, paga, paga, Josepet, i el si no t'anunglarem, passaràs pel purgatori, que mai més no t'en traurem. El Josepet prou lleuger, sense fer-li gens de por, s'ha rigut d'aquella gent que volen l'Inquisició. Resarem una pregària per l'ànima del Pepet, que el treguin del purgatori quan els hi faci un xulet. I vosaltres, comardines, també us hi heu de fixar, de seguir el compàs modern i no el del capellà. La dona que vol casar-se ha de tenir-ho present, que no pagui el dret de coixa en aquella mala gent. Quan s've el temps de Pasqua, fins a l'infern fan tremolar, embrutant parets i portes, fins que els ous han fet saltar. Sal i espàs, diuen els tontos, sal pels ous els eixerits, i aquest any que molt en sobre, la donarem als cabrits. Pum, pum, pum.